Joan Barrantes, no sé si el coneixeu o haureu sentit parlar d'ell. Ell és escultor i altres coses, però fonamentalment és escultor. És, podríem dir, un dels nostres artistes més afamats, encara que jo crec que més fora, probablement que dins, i no sé si ell estarà d'acord amb les dues coses. Un artista autodidacta, sens dubte la més polèmica, l'obra que diguem-ne va marcar un poc la vida literària de Saramago, l'exili voluntari de Saramago a Lanzarote, després d'escriure l'obra davant de la reacció d'alguns sectors de la societat portuguesa, però fonamentalment de la reacció del propi govern portuguès. Al final de la correguda, Saramago és un escriptor amb majúscules. És escriptor de poesia, d'articles periodístics, però sobretot, efectivament, escriptor de novel·les. Les seves novel·les es poden interpretar com assaig, però amb trames seguibles i, per suposat, que trames esplèndidament construïdes. Era, d'alguna manera, dir i parlar dels personatges, com dibuixa els personatges, perquè ahí està fonamentalment. Entonces, este llibre, per mi, sí que té un compendi de filosofia, té una forma d'escriptura que és prou poètica, les figures que va creant o recreant sempre són bastant poètiques. Entonces, este llibre a mi em va agradar molt per això. Polèmica a part, o no polèmica, tracta de temes religiosos o no tracta de temes religiosos. A mi el que m'interessava d'aquest llibre és com crea un personatge, el fa molt humà, li fa totes les preguntes que tots ens fem, de per què ens passa això, què és el que busquem en la vida, quines són aquestes, I ahir en aquest llibre hi trobo que està molt al voltant d'aquest tema, i és una de les coses que més m'agrada. Bueno, al igual que quasi tots els llibres de Saramago, és aquesta capacitat que té de contar-nos una història i aquesta mateixa història ens servisca per anar fent-nos preguntes nosaltres. És un poc aquestes reflexions que t'obliga a fer-te continuar. No, vull dir, això va ser l'Evangeli, no? Després ja vas donar-te compte que no, van hi haver coses que... Uno sense l'altre no existeix. Sí. Entonces, claro, són reflexions molt fondes. No, igual, hi ha una escena igual. No és de veure, no, així. Un artista està creant un personatge de ficció sobre un tema. Claro, lo que pasa que a mí me impacta también, porque a una altra persona... A tots ens toca d'una forma o d'altra. I des de dins de la religió, com a creient, ell qüestiona les coses que, bueno, no tens per què qüestionar-te res, no? De tota manera, este llibre, l'Evangeli segons Saramago, no segons Jesucrist. Sí, jo també considero que és més. És que, si doneu compte del llibre, es comença la dona seguint un objecte secundari que no té ninguna importància, que no parlarà, que es té que mantenir en segona línia, i acaben les dues dones seguint quasi part fonamental de la història i agarrant, sobretot la Maria Madalena, agafant un protagonisme molt gran, estaguent al costat d'ell, parlant igual que parlaria un home, mantenint les mateixes converses. És una deriva que Té que tindre el pecat, o sigui que lo considera, i considera que la Mare de Déu podia haver tingut una relació sexual perfectament i ser una santa, com era. La novela se queda reflejado. Pero es que Saramago nos va a describir, es que es esa, porque yo he leído otros libros, por ejemplo, esa que han nombrado. O algo així, que es pot pensar. I, bueno, això te fa reflexionar moltíssim també sobre aquest tema, però al cap i a la fi està escrita idèntica igual. Que no, m'impacta. jo penso que és normal. I a mi m'impacta. Jo penso que aquest llibre és un llibre que als catòlics practicants és un llibre que no el llegirien a gust. Viendo comer al hombre, yo la he visto. Aquí En en la la sala de descanso paramos a comer y estaban las mujeres de pie esperando que los hombres comieran. Claro. Ellas no comían hasta que... por aquí A mí me por la encanta, calle lo puedes ver. pero aquí también. però no